Bé, bona tarda a totes i tots els que esteu avui amb nosaltres en aquesta roda de premsa que hem volgut fer pels mitjans locals i municipals, així com també a totes les persones que ens han dipositat la confiança i que també volen estar assabentades de tot el que passa amb CUP Esparreguera com a organització política i també CUP Esparreguera com a grup municipal des de les passades eleccions. El 24 de maig Esparreguera va votar canvi. Els resultats van apuntar que la ciutadania votava per la transformació, que volia una altra manera de fer política, una política més participativa, una política més oberta i inclusiva amb totes les ciutadanes i tots els ciutadans de la nostra vila i també per una política més rupturista, per un canvi, per una nova manera de fer les coses. Això en què es va traduir? Doncs es va traduir en que la CUP Esparreguera, la primera vegada que es presentava a unes eleccions municipals, va obtenir 5 regidores, que són les que estem ara mateix assegudes al davant de vosaltres. El programa electoral que nosaltres vam elaborar després d'un seguit d'assemblees obertes i després de moltes trobades amb tots els militants i simpatitzants, es va crear amb un únic objectiu, que era per governar, per poder-lo dur a terme. Aquest era el nostre objectiu i aquest és el perquè d'aquest programa electoral que vam presentar a tota la ciutadania. Aquest era el nostre objectiu abans i, com he repetit, també ara. L'objectiu de governar s'ha anat allunyant a mesura que avançava el procés de negociació. Després de fer moltíssimes trobades sectorials per posar en comú els programes de les 4 formacions que ens hem trobat, PSC, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana i nosaltres mateixos, hem de dir que després de fer una valoració molt exhaustiva hem decidit que no entrarem a govern. I el principal motiu és que ni volem ni podem trair als nostres votants, a totes aquelles persones que ens van fer confiança. Totes sabeu que la CUP a nivell nacional i també, per tant, Esparreguera té 2 eixos molt importants, que és l'eix nacional i l'eix social. No volem renunciar a cap i ho hem dit de moltes maneres, no ho podem dir més clar i malgrat que totes sabeu que estem en un moment històric molt important i transcendental per la història del nostre país, immersos en un procés del camí cap a la independència, hem de dir i hem de deixar molt clar que aquest eix d'entrada va passar en un segon terme. El motiu, vam posar com principal objectiu Esparreguera, com principal objectiu aconseguir una Esparreguera més justa socialment i una Esparreguera millor per totes. Malgrat tot, el que sí que volíem aconseguir en aquest tema de l'anomenat eix nacional era construir a Esparreguera un escenari que fos còmode per totes. Un escenari que fos còmode per totes les formacions polítiques que arribéssim a conformar un pacte de govern. Bé, aquest esforç que hem fet, nosaltres el vam fer per responsabilitat i respecte a totes les persones que ens van votar. Després d'aquesta petita introducció, el Pol Valldeperes el que farà serà explicar resumidament, perquè han estat 3 mesos i podríem estar aquí fins demà i no seria el cas, explicarà com ha anat aquest procés de negociació i les principals raons que ens han portat a dir que no. La negativa per part del PSC a córrer aquests riscos i a mantenir un to amable i conciliador amb grans propietaris xoca frontalment amb les polítiques que nosaltres volem desplegar. Un dels punts en desacord també va ser la participació. Va ser un dels temes estrelles durant la campanya electoral i en boca de totes les formacions polítiques. La CUP entén que els processos participatius, perquè siguin creïbles i perquè siguin engrescadors, han de ser vinculants i no només consultius, com es pretén instaurar amb l'actual equip de govern. Finalment, els símbols. Parlava la Raquel de que vivim uns moments transcendentals per la història i pel futur de la nostra nació. Una nació que, sense països catalans, no serà totalment lliure. Un tema delicat a l'hora de fer un govern format per una formulació rupturista i una d'ordre, és a dir, la CUP i el PSC. En el cas que la CUP hagués tingut majoria, és evident que haguéssim retirat la bandera espanyola i haguéssim hissat en aquest Ajuntament
l'estelada. Per trobar una solució, i com que tampoc érem la força més votada, volíem arribar a un consens. Es va proposar la retirada de totes les banderes i deixar només la d'Esparreguera, proposta que no ha pogut ser assumida pel Partit Socialista de Catalunya. Ells ens diuen que l'estelada no representa a una part de la població d'Esparreguera. És evident que l'espanyola no representa tampoc a una part important d'Esparreguera. És així que amb aquest panorama polític, el discurs més rupturista, el que veritablement vol canviar les coses i sobretot la manera de fer-les, queda al marge de l'acció de govern, eclipsat per una socialdemocràcia cada vegada més propera a les elits econòmiques i polítiques del nostre país. Una socialdemocràcia que ja no representa els interessos de les classes populars. La CUP d'Esparreguera no ha volgut entrar al govern perquè el preu que havíem de pagar era molt alt i sobretot era molt alt perquè suposava no dur a terme el nostre programa. Per tant, el nostre objectiu a partir d'ara és fer feina d'oposició, una oposició responsable i fiscalitzadora, una oposició que sigui la que Esparreguera es mereix amb 5 regidores que tenim actualment al grup municipal. I aportant les nostres propostes, el nostre punt de vista a tots els projectes que l'equip de govern actual pugui proposar, però a més també presentant tot un seguit de propostes que nosaltres a la nostra assemblea, amb l'ajuda de totes, cuinarem. I a partir d'aquí, no sé si hi ha alguna pregunta, al seva roda de premsa, torn de preguntes obertes, i si no, doncs acabarem. Doncs veiem que ens expliquem molt bé, que tot estava molt clar, així que donem per acabada la roda de premsa, només agrair-vos la vostra assistència. Gràcies, bona tarda.